la vida a vegades pot ser una experiència dolorosa, agradable, però també surrealista. Si és les tres coses alhora, es pot assemblar al d'una obra de Shiho Aoshima. En el particular univers de Shiho Aoshima es produeix una barreja de terror i seducció, on la tecnologia, la naturalesa, l'espiritualitat, el somni i la mort es donen la mà, a través d'un estil net i depurat, ple de colors àcids i vibrants i de formes sinuoses. Així, un oceà que vomita calaveres, una ciutat amb edificis que cobren vida, o petites fades alades comparteixen protagonisme amb insectes, flors i fins i tot adolescents nues lligades a les branques d'un arbre. Les obres de Shiho Aoshima entren pels ulls i després colpegen ben fort. Entre bellesa i horror, atracció i repulsió, somni i malson, són els mons que sorgeixen de l'ordinador de Shiho Aoshima, un dels majors actius de Kaikai Kiki Corporation, la factoria taller de Takashi Murakami, considerat l'Andy Warhol japonès del segle XXI. Aoshima revisa a la seva manera la iconografia tradicional japonesa, en què la forma del crani i de l'esquelet apareixen de forma recurrent. Al Japó, la tendència general és procurar evadir el fet de concebre o viure amb la idea de la mort i la volem separar de la nostra vida quotidiana. Volem viure apartant la vista de la presència de la mort, tot i que sabem que aquesta acaba arribant tard o d'hora. Ara bé, viure sempre evadint la mort i sense enfrontar-la cara a cara és un error. El que hem de fer és viure sent conscients de la mort. Si un veu calaveres, de seguida se'n recorda de la mort. Per això crec que és interessant pensar que dins del nostre cos hi ha una calavera en vida. Aoshima desenvolupa una obra única i personal amb molta força i que li ha obert les portes de les millors galeries i museus d'Europa i els Estats Units. El d'Aoshima és un univers envaït per imatges paradisíaques i oníriques entre el malson i l'angoixa. Això sí, es tracta d'un malson seductor.